dues bombes i 42 víctimes civils, la meitat de les quals eren nens. Aquest és el tràgic balanç del bombardeig de la plaça de Sant Felip Neri, el 30 de gener de 1938. L'associació Altra Itàlia va organitzar un homenatge al lloc dels fets per recordar les víctimes de l'aviació italiana.